Bé, companys, bon dia. Us saludem des de les Terres de l'Ebre. Estem a Móra d'Ebre, al telecentre de la Ribera d'Ebre. Felicitats per començar pels 10 anys de la xarxa Puntic. Dius que nosaltres som dels primers que ja estàvem a la xarxa Puntic. Inclús nosaltres vam celebrar fa no massa els nostres 10 anys. I res més, continuar en tota la tasca que estem fent, mirar de trobar sortides per a tots els puntics, per a que tinguin feina i vagin fent coses, i ànimos.